Televisió Sant Cugat us ofereix amb el patrocini d'HP, Catalana Occident, Delicatessen Argentina, Eurofragans, Sorea i Momentis, la programació especial de la Festa Major de Sant Cugat. Acull aquest dissabte a la tarda la mostra de balls bolivians i com podeu veure aquí ja hi ha moltíssima gent veient aquests balls amb tant color, amb tant ritme que venen des de Bolívia fins a Sant Cugat per gaudir-los en aquesta festa major. La morenada central, mejor del mundo, que ara ens explicaran per què. Estem amb la Karina i també diferents balladores que acaben de baixar de l'escenari. Com és estar a l'escenari de la Festa Major de Sant Cugat? Felices, muy bien, que no te entendía, muy bien. Sí, sí, supermente bien. Mira, aquí tenim més. Com ha sigut, quin ball heu fet avui aquí a Sant Cugat? ¿Qué baile habéis hecho aquí en el escenario? ¿Qué habéis bailado? ¿Qué danza? Ah, morenada, la de morenada, de cholitas bonitas. Nosotros somos el bloque de cholitas bonitas. ¿Y qué representa el baile? El baile representa en la época de la esclavitud, cuando hubo la colonización española, los negros estaban esclavizados en las minas. Entonces, ellos llevaban unas cadenas mientras trabajaban en la mina y el sonido de la matraca representa el sonido de las cadenas que arrastraban y hacían así, ¿no? Esto significa el arrastre de las cadenas de los morenos. Entonces la danza representa eso, ¿no? La esclavitud de los negros en la época de la colonia en nuestro país, donde explotaban la plata de las minas de Potosí, que es una ciudad de nuestro país, Bolivia. Mineros. I això aquí lo pone, la moneda central. La millor del món. Per què és la millor del món? Explico per què. Perquè nosaltres ens diferenciem d'altres perquè tenim diferents personatges, diguéssim, no? Per exemple, aquesta és la noia que és, diguéssim, que representa la noia més rica de l'antiguitat, oi? Llavors, venen els, com nosaltres es diem, turrilitos. Aquests eren com els esclavos, no? Diguéssim, dels tempos d'aquells, i nosaltres com les senyoretes, diguéssim, no? I així, tothom té la seva, saps? La seva labor. Personatge, no? Sí, això mateix, sí, sí. Moltíssimes gràcies per donar a conèixer tots aquests balls de Bolívia a Sant Cugat. Per tant, molt bona festa major a tots i a totes. Gràcies a vosaltres. Vladimir de la Morenada de Sant Cugat. Vladimir, en breve actuareu, en breu pujareu a l'escenari. Què significa per vosaltres tornar a sortir a actuar, tornar a sortir al carrer, que us puguin tornar a veure amb els vostres balls? Para nosotros es una alegría volver a compartir, volver a alegrar las calles de Sant Cugat, demostrar nuestra cultura, demostrar que Bolivia está presente en todos los países, en todas las regiones, y demostrar que la cultura boliviana, sudamericana, latina es muy hermosa y que queremos que todos lo disfruten y lo bailen. Quin ball fareu avui aquí a Sant Cugat? Què ballareu? Nosotros bailamos la danza de la morenada. Es una danza reconocida por la ONU y también que demostramos la esclavitud de la colonia española que dice que los colores son los metales preciosos que explotaban. Entonces hacemos la danza a eso, a los reyes, a los grandes que llegaron a Sudamérica a explotar los metales preciosos, la plata y todo lo demás. M'ha cridat molt l'atenció la màscara que portes. Ens la pots ensenyar una mica?
La máscara demuestra de los negros explotados en las minas, los ojos salientes, los ojos reventados del trabajo constante de 24 horas, de las riquezas que tenían los reyes para demostrar que en esos lugares había mucho mineral. Doncs Vladimir, moltes gràcies i et veurem en breu a l'escenari. Muchas gracias a ustedes por la cita. Viva el famoso disco Carnaval.